COFAR és una cooperativa sense ànim de lucre que està formada per famílies i amics de persones amb discapacitat intel·lectual. I sorgeix oficialment el juliol del 2018 d'una necessitat de les famílies de la Fundació Rubricatus. La cooperativa, ubicada al Prat de Llobregat, està formada per 35 nois i noies amb discapacitat intel·lectual, en 46 famílies i també en 80 col·laboradors i entitats que ens donen suport. El nostre servei residencial consisteix en pisos de lloguer social tutelats amb suport intermitent i petites estructures de convivència. El servei que ofereix la cooperativa és la recerca, gestió i coordinació d'aquests espais. Mira, llevo aquí en este piso viviendo unos casi creo 2 años y medio, 3 que llevo ya acá. Lo he tenido de la Fundación Rubricatus, que estoy trabajando en el Catherine Esbo, y todo por esto que están todos juntos me han hecho conseguir este piso. Ens vam constituir com a cooperativa perquè creiem que és la forma jurídica més transparent, participativa i democràtica, on és el col·lectiu de socis i sòcies el que escull els objectius a assolir. La cooperativa ens permet estar sota el paraigües de la Fundació Rubricatus, d'on pertanyem totes les famílies que conformem la cooperativa, i això ens empodera per poder lluitar pels drets de les persones amb discapacitat i la seva inclusió dintre de la societat. Pues mira, la situación es que antes, claro, estar en un piso chiquito, una habitación chiquita, mi pareja no podía ir. Y claro, y si iba una vez a cada tanto. Y claro, y aquí en este piso, normalmente pudo venir más seguido. Me está yo yendo siempre a Barcelona y eso, ella venía de vez en cuando ya más seguido aquí. Y cuando ahora que tuvimos una niña, ahora viene mucho más seguido y claro, se queda a dormir, estamos más abiertos, más cómodos. El nostre principal repte de futur és la inclusió a la societat de les persones amb diversitat funcional, la seva capacitat d'integració, la seva autonomia i aconseguir que cada vegada més siguin més independents i més feliços. Pues la cooperativa COFAR es una asociación que está bien hecha, que va tirando para la gente que necesita esa mini ayuda o necesita de repente decir, oye, necesito algo. Y ellos están ahí para ayudarte, para decirte, mira, tengo esto, mira cómo puedes ayudarte a ti.